amb Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, aquí a la manifestació a Amposta. Jordi, per què estàs aquí? Què estàs fent? Home, avui som aquí perquè és clau i és important ser-hi, perquè el territori també és cultura, el territori també és cohesió i el territori és país. I en aquest sentit, que Òmnium Cultural, que l'ANC, que l'AMI hi siguem aquí és senyal de que aquest projecte compartit d'emancipació nacional no s'entén si no és amb tot el país complet, amb tota Catalunya completa, amb tots els països catalans complerts. Per tant, som aquí per obligació, per dignitat i perquè creiem que és l'únic lloc on podríem ser un dia com avui. Molt bé. I què penses, quin paper porta l'independència amb el riu, amb el delta? Sí, l'objectiu és poder decidir amb tot i quan diem que volem decidir amb els nostres recursos, volem decidir també quin ha de ser l'entorn amb el que volem que la nostra economia es relacioni i en aquest sentit en concret decidir i poder consensuar entre tots què és el que volem fer amb el riu, que sabem que el riu és cohesió, que el riu és cultura, però també generació de llocs de treball, d'ocupació, que és clau per l'economia, que és clau pel turisme. Entenem doncs, que amb la independència i estem convençuts que amb aquesta independència també podrem decidir quin ha de ser el nostre cabal i poder negociar amb l'estat espanyol de tu a tu, amb aquest tractat internacional d'aquesta conca que compartirem amb l'estat espanyol, quins han de ser els cabdals que han de mantenir-hi. Molt bé, moltes gràcies.